Hola a tots i totes. Soc la Montserrat Garcia de Glyphing. Començo ja perquè ja és l'hora i això queda gravat, per tant, ho podrem enviar. Gràcies als que us heu connectat en directe, però, i gràcies als que ho mireu més tard, també. Intentarem ser molt breus perquè sabem que el temps és or i sobretot per vosaltres aquesta setmana és, el que hi hagi per sobre de l'or, que no sé si és el platino o què és, però aquesta setmana és molt valuosa per vosaltres, llavors intentarem ser molt breus. Llavors, la xerrada intentarem que acabi en 45 minuts. Hi ha una primera part que la farà la Marina, que crec que la majoria de vosaltres ja la coneixeu. La Marina presentarà les novetats d'aquest any. Sabeu que ens passem part del nostre temps pensant com millorar l'eina i com millorar l'experiència educativa dels vostres infants i dels nostres infants. I llavors hem fet aquesta presentació perquè la Marina us pugui explicar quines són aquestes novetats que trobareu, que esperem que us siguin ben útils. I després hi ha una segona part, que també serà curteta, que va de les pantalles. I el tema és que en els últims mesos hem rebut a vegades de forma hostil, no nosaltres directament, nosaltres directament no ho hem rebut, però sabem que moltes escoles han rebut moltes vegades a partir dels pares o a partir del que sigui, no? Molta hostilitat envers de l'ús de les pantalles. I clar, Glyphing és un sistema que treballa amb les pantalles, que part dels seus avantatges, una part important dels seus avantatges rau en l'ús de les pantalles i que seguirà sent així, perquè així va néixer Glyphing i per una sèrie de coses que després us explicaré. Llavors, el que vam dir va ser, agafem el toro per les banyes, no? Tenim aquest problema mediàtic, social i fins i tot polític, i no només al nostre país, sinó a tot arreu, i agafem el toro per les banyes i nosaltres expressem la nostra opinió, la nostra manera de veure-ho, i que jo crec que no és només una opinió, crec que és una visió equilibrada de les pantalles i de tantes altres coses que ens envolten i que cada vegada més en els últims temps, al llarg de la història això ha passat moltes vegades, no? Que són aquests extremismes, aquests portar tot a l'altra banda i aquest buscar la confrontació creant enemics on només hi hauria d'haver col·laboració, no? Llavors, expressarem la nostra visió, ja dic que serà curta, però d'aquesta xerrada d'avui sortiran 3 documents que us arribaran al vostre mail. Llavors, un document serà aquesta xerrada gravada, l'altre document serà, de la part de les pantalles, una guia molt breu, molt curta, però molt, jo crec, centrada en el que són les pantalles i el món educatiu. I ja està. Només amb això fem la introducció i dono pas a la Marina. Moltes gràcies, Montse. Gràcies a tu. Bon dia a totes. Encantada i benvingudes al curs 2025-26, un any més. És el primer cop que donem la benvinguda amb una formació i, de fet, una de les intencions que teníem era obrir aquest espai per poder xerrar, per poder parlar i també per poder presentar-vos quines són les novetats que hem estat. Com bé diu la Montse, nosaltres ens dediquem en part no només a donar-vos assessorament, sinó també a pensar com millorar l'eina i com millorar la implementació de l'eina. És una mica, venim a ensenyar-vos els resultats o el que hem preparat per enguany i també ensenyar-vos com pot funcionar i com funciona, no? Aleshores, començaré, òbviament deixarem espai perquè qualsevol dubte que tingueu, etc. Però al final el que busquem amb aquesta xerrada és una xerrada informativa. Què vol dir això? Que al final cada una dels centres escolars té la seva assessora pedagògica que l'acompanya i que l'ajudarà a implementar aquelles novetats que a vosaltres us interessin. És a dir, veureu que hi ha novetats que són opcionals i que en cas de que hi hagi un interès per part del centre a implementar aquestes novetats, us haureu de posar en contacte amb la vostra assessora pedagògica i us ajudarà tant a explicar-vos-les com a implementar-les. Doncs, una vegada donada la benvinguda, vinc a presentar-vos les novetats actuals.
Entre elles tenim, en primer lloc, l'accés a informes individuals a partir de la pròpia plataforma. Sabeu perfectament que quan es realitza una avaluació, sigui inicial o sigui final, es generen dos informes diferents. Per una banda, es genera un informe grupal, el qual el que solem fer és que demaneu a la vostra assessora de referència aquest informe i aleshores amb l'assessora el compartiu, no? Però per una altra banda hi ha els informes individuals. Aquests informes individuals és un informe que al final l'objectiu que té és compartir amb la família i compartir amb l'alumnat quin ha estat o en quin nivell estan o quina ha estat l'evolució. Aleshores, veient una mica l'autonomia que vosaltres teníeu amb aquests informes, hem decidit posar-lo a les vostres mans sense necessitat de que nosaltres us l'hàgim d'enviar. De manera que, a partir d'ara, el que trobareu serà que els informes, un cop feta l'avaluació inicial o l'avaluació final, la que sigui, es podran descarregar fent clic a damunt de l'avaluació de cada alumne. Què passa? Si a vosaltres us interessa l'informe individual d'un alumne o d'un parell d'alumnes, podrem fer clic només damunt d'aquella avaluació. Però si ens interessa descarregar tots els informes individuals de tot el curs, també tindrem un botó a dalt on ens permetrà descarregar tots els informes i un arxiu complet dels informes individuals. Aprofito per comentar que nosaltres al final la finalitat que té aquest informe és que arribi a les famílies. Per què? Perquè el que més ens costa és la implicació familiar. Per tant, l'informe individual, l'objectiu és recalcar quin és el nivell de l'alumnat, però sobretot també recalcar quina és la importància de la lectura. És a dir, demostrar o ensenyar i involucrar la família en tot aquest procés. És a dir, per això també una mica hem tret aquest pal potser de la roda de demanar-nos a nosaltres els informes perquè vosaltres sigueu totalment autònomes de que els pugueu compartir, de que els pugueu enviar, de que ho pugueu donar en els informes finals o en els informes de les primeres avaluacions, etc. En segon lloc, a final de curs ja us vam informar de que us posàvem a les vostres mans l'opció de fer una avaluació infantil. Què vol dir una avaluació infantil? És una avaluació que principalment el que registra o el que avalua és la consciència fonològica i el principi alfabètic de l'alumnat, amb tot el que involucra la consciència fonològica. És a dir, també avaluar memòria RAN, memòria de treball, etc. Aleshores, per què o quina és la intenció o l'ús d'aquesta avaluació infantil? L'ús d'aquesta avaluació pot ser de tres maneres diferents. En un primer moment, per als alumnes d'Infantil 5, és a dir, quan estem acabant Infantil 5 i volem veure quin és el punt final on es troben i com començaran aquest primer de primària, us oferim aquesta opció de fer aquesta avaluació infantil. Després, perquè si tenim alumnes que tenen ja un interès i una motivació intrínseca per la lectura a mitjans d'infantil i ens interessaria que fessin un entrenament individual, moltes vegades començar amb aquest punt de partida de l'avaluació infantil ens permet veure si tenen un procés d'aprenentatge més avançat o menys. I aleshores situar-los una mica en un entrenament individual, perquè puguin rebre aquest entrenament individual que potser els altres alumnes de la seva aula encara no estan preparats. I finalment, tirem amunt i tirem avall, ens adaptem a l'alumnat i l'avaluació infantil també ens pot servir per inicis de primer de primària. A vegades el que ens trobem és, i vosaltres segurament sabreu del que us parlo, molts alumnes quan arriben a primer de primària no tenim assolides moltes competències encara de la lectura i, per tant, sobretot l'apartat final de l'avaluació, que és l'apartat on es llegeix un text, pot ser molt feixuc anar fent la comprensió oral. Aleshores, proposem també que es faci aquesta avaluació infantil 5 a inicis de primer de primària, però sempre tenint en compte que l'avaluació final hauria de ser l'avaluació de primer. Què vol dir això? Que la comparativa podria ser diferent. Per resoldre una mica aquest inconvenient, recomanem que es faci l'avaluació d'infantil 5
a inicis de primer de primària i que de cara al gener es faci l'avaluació de primer, que és quan ja estan preparats per fer una completa avaluació de primer. A més, i molt enllaçat amb el que us comentàvem, les necessitats al llarg dels anys van canviant, sobretot perquè al final la idea o els projectes educatius canvien i l'exigència educativa també canvia. Què ens hem trobat amb això? Que moltes escoles, o sobretot alguns alumnes, arribaven a cursos de segon de primària o finals de primer sense tenir un recorregut o un aprenentatge d'alfabetització fixa. Què vol dir? És a dir, que no havien passat per tot el que és, o sí que hi havien passat, però el que és el reforç i l'afiançament d'aquest coneixement no hi era. Aleshores, a partir d'aquí, veient una mica aquesta necessitat, vam crear el que es diu recorregut jeroglífics ABC. Nosaltres, ja ho hem dit moltes vegades, nosaltres treballem a partir de la personalització de l'entrenament, és a dir, res fixe. Tot el rato ens anem adaptant al moment evolutiu de l'alumnat, a la motivació de l'alumnat, etc. És a dir, fem una personalització. Però aquí sí que el que proposem és un recorregut fixe. I què pretén o quin és l'objectiu d'aquest recorregut fixe? L'objectiu d'aquest recorregut fixe és assolir tot el coneixement de l'alfabet. És a dir, assolir a partir de classes magistrals i classes i sessions individuals una programació de tot l'alfabet. Aleshores, com us he comentat des d'un inici, hi ha novetats que ja venen preestablertes, com ara el fet que trobeu els informes individuals a plataforma, però pel que fa tant a l'avaluació d'infantil com al recorregut de jeroglífics, és un tema que no, és a dir, és una opció que no ve preestablerta. Vosaltres no la trobareu a la plataforma, sinó que haureu de demanar o assessorar-vos a través de la SAMA o a través de mi. Aleshores, a partir d'aquí us explicarem com funciona, com dur-lo a terme, com el podem encabir dintre de l'horari, etc. Jo avui us faré una pinzellada perquè crec que és important que sapiguem del que estem parlant i què suposaria el recorregut de jeroglífics. Però bàsicament és un recorregut que està establert per fer en 3 etapes. La primera etapa és un recorregut fixe on es fa una sessió magistral, és a dir, una sessió grupal a l'aula, on es mostra el primer dia que es faci aquesta sessió es mostra la lletra A, la E i la I. La segona sessió es mostra la O i la U. I la següent ja es comencen a ensenyar les consonants amb les vocals. Quin és l'objectiu? L'objectiu és passar d'una manera molt pausada per totes les lletres i les combinacions sil·làbiques possibles. Aquest recorregut fixe dura 37 setmanes, és a dir, 37 sessions, que seran... Un moment... Seran 2 mesos i mig, aproximadament. I què es faran en aquests primers mesos? El que es farà en aquests primers mesos és, primer, la sessió grupal, on treballarem aquesta combinació de lletres, no? Mame, mi, mamu, etc. Després, una fitxa d'escriptura, on es seguirà treballant el material o el que s'ha treballat a la sessió grupal i, finalment, una sessió individual, on cada alumne durà a terme la seva sessió individual que ajudarà a reforçar tot aquest coneixement que haurem adquirit a la sessió grupal i a la fitxa d'escriptura. D'acord? Llavors, un cop acabat aquests 2 mesos i mig, el que nosaltres oferim o proposem en la implementació d'aquest recorregut és l'avaluació de primer de primària. Recordem, aquest recorregut va enfocat als alumnes de primer de primària per afiançar tot el coneixement de l'alfabetització i, per tant, haurem fet el recorregut fixe d'aquests 2 mesos i mig, farem l'avaluació de primer de primària més o menys cap allà al gener i tindrem ja l'entrenament individualitzat i personalitzat per cadascun dels alumnes. I a partir d'aquí començarem l'entrenament des del punt de partida que cada alumne necessiti.
I finalment, i la novetat una mica més important o més, sí, en la qual hi hem dedicat més temps, també vull destacar que és una mica un canvi de paradigma en el sentit de que fins ara tot el que havíem compartit era una proposta que nosaltres fèiem i una proposta d'entrenament que fèiem des de Glyphing, però que al final havia d'encaixar amb la vostra manera de treballar. Doncs ara el que us compartim o la manera de treballar que proposem va enfocada a que vosaltres mateixos us creeu el vostre propi itinerari. Què vol dir això? Principalment, els entrenaments grupals a partir d'ara van o estaran estructurats amb objectius d'aprenentatge. És a dir, tindrem primer un primer grup de sessions que treballi com a objectiu d'aprenentatge la consciència fonològica, això en el cas d'Infantil 4. Tindrem un segon grup que treballi el vocabulari, les funcions executives i el principi alfabètic. Això és pel que fa a Infantil 4. Els objectius d'aprenentatge van canviant segons el curs. Aleshores, què us proporciona flexibilitat total? En el sentit de, si nosaltres volem treballar consciència fonològica perquè els nostres alumnes necessiten reforçar-la, accedirem a aquest grup de consciència fonològica on sempre estarà detallat què és el que treballa el grup, és a dir, es descriurà quin és l'objectiu a treballar, en aquest cas, doncs, la capacitat de reconèixer i manipular els sons de la llengua oral, i a partir d'aquí trobarem diverses seccions que la treballin. Com? Doncs en aquest cas es pot treballar separant síl·labes o es pot treballar amb rimes i aquí un altre cop tornem a tenir escrit què i com es treballa i si premem a damunt del títol trobarem totes les sessions que estan incloses aquí dins. Quina és la gran diferència? La gran diferència és que vosaltres no tindreu un recorregut que anireu passant d'una sessió a una altra. Hi ha la possibilitat, és a dir, no perdem de vista que tenim encara aquesta possibilitat de que vosaltres treballeu amb la proposta que nosaltres fem des de Glyphing, però el que ens interessaria més és que vosaltres, com diem sempre, no pretenem que vosaltres us adapteu a Glyphing, sinó Glyphing adaptar-se a la vostra manera de treballar, al vostre itinerari i al vostre pla educatiu que tingueu establert. Aleshores, a partir d'aquí, el que busquem sobretot és poder treballar d'una forma totalment autònoma, totalment adaptable i flexible. En aquest cas seria Infantil 4, ho podreu xafardejar tant com vulgueu perquè les novetats ja estan a la plataforma, per tant, ara si ja accediu ja podreu entrar a veure-ho. I a més el que us proporciona és tenir molt més material a les vostres mans. Molt més material i poder-vos-el fer a la vostra manera. De nou, ara una mica el que vèiem. Doncs en el cas de vocabulari està dividit per el que treballa aquell vocabulari. Si us sembla, mirem un moment primer de primària, que crec que és un dels cursos més interessants. Principalment el que proposem en primer de primària és també que pugueu tenir la flexibilitat de canviar de nivell, és a dir, d'exigir més o menys als vostres alumnes segons els perfils lectors que tingueu. Poder, a principi de curs, estarem treballant amb el principi alfabètic i, per tant, els dos grups de treball en els quals accedirem serà sobretot principi alfabètic i mecànica lectora, on es treballarà, doncs, com us deia, tenim primer un grup de vocals i tenim totes les sessions que ens poden interessar de vocals. Tenim un grup de consonants, un segon grup de consonants i un tercer grup de consonants més complexes. Però, a més, aquest principi alfabètic, aquest grup de principi alfabètic es pot combinar amb la mecànica lectora, sobretot a l'inici. A l'inici el que ens interessarà serà reforçar encara tot el principi alfabètic i iniciar amb la mecànica o amb l'automatització de la lectura. Quan veiem que comencem a tenir els alumnes amb un nivell més còmode, passarem poder a proposar o a fer una proposta de treball enfocada a una comprensió. Enfocada a la comprensió. Aleshores, aquí, de nou, podrem accedir a veure què és el que treballa cada sessió, com es treballa. Aprofito per recordar, tenim l'opció i l'apartat d'imprimibles, és a dir, aquelles fitxes d'escriptura que us he comentat que hi havia en el recorregut
de jeroglífics ABC, també estan presents aquí. Moltes sessions, sobretot als nivells inicials, estan acompanyades de la seva fitxa d'escriptura. Aquí la proposta que fem és, si estem fent una sessió grupal que treballa la comprensió, com ara el conjunt de frases que expliquen una historieta sobre un insecte. Perfecte. Fem aquesta sessió de forma grupal i un cop hem acabat aquesta sessió de forma grupal, el que fem és la proposta de que, per exemple, s'ho emportin a casa, ho facin a casa o no, ho facin allà mateix. I, per tant, imprimiríem aquesta fitxa d'escriptura fent clic damunt de la icona i tindríem opció d'allargar o de completar aquest entrenament o aquest aprenentatge, aquesta sessió, amb aquesta fitxa d'escriptura. A banda d'això, molt important recordar-vos, quan accedim al que és l'entrenament grupal o quan estem fent un entrenament grupal amb l'aula, nosaltres sempre recomanem o us suggerim que recordeu l'ús de les llunes i dels sols. Al final, nosaltres l'ús de les llunes i dels sols és per crear un incentiu en l'alumnat, és perquè l'alumne segueixi aquest entrenament, perquè al final, sense constància, ens costa molt adquirir una millora. Aleshores, recomanem que en el moment en el que vosaltres ja esteu fent la dinàmica grupal o fins i tot quan comencem el dia i engeguem la pantalla o qualsevol cosa, recomanem que sigui aquell moment en el que vosaltres podeu accedir al vostre entorn de Moonglyphing. Us ho recordo, sempre teniu la pestanya del Moonglyphing on podeu accedir. Us recordo una mica i ràpid la dinàmica de com funciona. Aquí teniu un vídeo explicatiu, però bàsicament el Moonglyphing funciona de dues maneres diferents. Tenim la part individual de l'alumne, on aquell alumne que tingui una llicència individual tindrà el seu Moonglyphing personal on a partir de l'entrenament construirà i intercanviarà sols que ell va guanyant per fer una casa i per fer un entorn amb animals, etc. Però després el més important, al final, és que a partir del seu treball individual aconsegueixen millorar el treball comunitari, és a dir, tot el que és el concepte de l'aula, del grup. Aleshores, accedint al Moonglyphing, que aquest ja funciona amb llunes, que seria l'entorn més cooperatiu, ells a partir del seu treball individual van guanyant llunes i aquestes llunes ens serveixen per construir un poble, un Moonglyphing, on hi ha la nostra biblioteca, el nostre camp de futbol, el supermercat, l'hospital. Aleshores, sempre proposem que hi hagin objectius. Per exemple, l'objectiu del primer mes que sigui la biblioteca. I aleshores que a partir del seu treball individual hagin de completar durant el primer mes la biblioteca. Que després el segon mes o el tercer mes sigui el cinema. I així a mesura que va passant el curs. No passa res si s'acaba. És a dir, un altre incentiu és que tenim diversos Moonglyphings per fer. Aleshores, un cop acabin el primer Moonglyphing, poden accedir al segon i la dinàmica pot seguir sent la mateixa. Fins i tot proposem que aquest Moonglyphing tingui un reforç o un recolzament físic. És a dir, que si voleu imprimir la imatge del Moonglyphing i penjar-la al suro i anar completant o anar pintant tots aquells edificis que ja estiguin complerts, això és una molt bona manera de seguir l'incentiu. Al final, la vostra responsabilitat és tenir un seguiment de l'entrenament, assegurar que aquests alumnes puguin tenir un procés d'aprenentatge lector fluid i còmode i agradable i nosaltres només intentem que tot això sigui una mica més fàcil. Crec que pel que fa a novetats ja ho tindríem. No sé si voleu fer alguna pregunta, si voleu deixar les preguntes pel final. Deixem-les pel final, Marina, i seria només dir que hi ha un món nou, perquè tenim nens que treballen molt, afortunadament, tenim escoles que treballeu molt i que us acabeu el Moonglyphing, doncs hi ha un món nou. O sigui que tenim el món del poble, després tenim el món dels dinosaures, que ja el teníem, i ara tenim el món dels invents. I ja estem pensant en el quart món perquè hi ha nens que treballen molt i se'ns mengen molt ràpidament els mons. I si us sembla bé, deixem les preguntes pel final. Gràcies, Marina. No, a vosaltres. Molt bé, doncs mireu, jo intentaré això que he dit abans ser molt ràpida. Jo he titulat aquest document que us arribarà, es diu les pantalles infants, la solució no és evitar,
La solució és gestionar. La solució si tenim un problema, perquè no hem de donar per sentat que ja tenim el problema. Diré unes quantes obvietats. El que passa és que aquests extremismes ens porten a haver-les de dir perquè seria com posar un marc a aquest tema de les pantalles. Les pantalles formen part del nostre món i, per tant, hem d'educar en les pantalles. Prohibir és una solució de quan no es tenen altres recursos. I jo crec que si estem en el món de l'educació, justament si alguna cosa tenim és recursos per ensenyar, recursos per educar. Després, una altra cosa és que la societat a vegades ens ho posa una miqueta difícil, però recursos, és a dir, pensar estratègies i maneres per ensenyar a utilitzar les eines que tenim al voltant, ostres, això és fonamental en l'educació. Evidentment també en les cases, però a vegades necessitem que algunes coses es donin sobretot a l'escola. Hi ha riscos associats a les pantalles, sí que hi són els riscos, i els hem de tenir en compte i els hem de conèixer. I és per això que hem de gestionar les pantalles, però com hem de gestionar-ho tot en aquesta vida, no? Jo estava pensant, quan pensava en les pantalles, pensava en els conflictes. O sigui, una manera d'enfrontar els conflictes és no enfrontar-los, és donar-los d'esquena, és eliminar el problema, no? Allò aquesta frase en castellà, de muerto el perro, muerta la ràbia, però això no és educatiu, això és evitatiu i tot el que evitem arriba un dia que ens explota a les mans. Per tant, no ho hem d'evitar, sinó que hem d'aprendre a gestionar. I quan parlem de les pantalles sí que hi ha riscos, però els riscos no són les pantalles per elles mateixes, aquesta és una de les obvietats, no? Els riscos tenen a veure amb tres coses. Amb una és quins són els continguts que estem oferint a través d'aquestes pantalles, quant de temps li dedicarem a aquestes pantalles i tenim supervisió amb l'ús d'aquestes pantalles. Són aquestes tres coses. I com que són aquestes tres coses i estem parlant de contingut, de temps i de presència adulta, estem parlant de gestionar, perquè hem de gestionar temps, hem de gestionar què mirem, no? I hem de ser-hi, Llavors, això fa que ho haguem de gestionar. Llavors, riscos de les pantalles? Ostres, hi ha coses que ja ens les han definit, no? O sigui, els experts, les expertes no ens han dit absolutament fora les pantalles. No. Els diaris que han de vendre titulars treuen aquestes notícies, però els experts no diuen això. Els experts el que diuen és donem-li un marc. Llavors, estem parlant de que quan els nens són petits, de 2 a 5 anys, que no els tinguem més de 2 hores diàries i no els tinguem desatesos, o sigui, que sapiguem què és el que estan fent. Nosaltres, a través de Glyphing, estem donant una cosa educativa que ni crea addicció, això és com... Aquest acudit no és meu, el vaig sentir no sé on i em va encantar, no? Que algú deia, ostres, hi ha algú que sigui addicte a l'Excel? No, la gent no és addicta a l'Excel. O sigui, les eines de treball no ens fan addictes. Ens fan addictes a algunes altres coses, però això no, doncs una eina com Glyphing o com altres eines educatives que puguin haver-hi no creen aquesta addicció. Ara, si tu tens a nens massa petits de cara a les pantalles amb continguts poc educatius, diguéssim, i més temps del compte, l'OMS i l'Acadèmia de Pediatria Americana marquen aquestes 2 hores dels 2 als 5 anys. Després, una altra cosa una mica més complicada i que nosaltres això ho veiem al carrer. Això jo crec que no passa a les escoles, passa a les cases, que són les pantalles com a calmant emocional. És a dir, tinc un nen que m'està fent una rabieta, tinc un nen que m'està molestant, tinc un nen que està sent pesat i jo li dono la tauleta o li dono el mòbil. I això tots ho hem vist, jo ho veig als restaurants molt sovint. I em sap una mica de greu perquè penso, ostres, és un moment d'estar en família i si tens 3 nens a la taula, cada un està amb el seu dispositiu. Bé, són els nostres temps, però això no passa a les escoles, això passa a casa. I suposo que també tots ho sabem. Després, quan es desequilibra. I aquí vull parlar del tema de Finlàndia, que sempre tenim Finlàndia a la boca i ara l'últim ha sigut Finlàndia recula, Suècia recula. No, Finlàndia i Suècia no reculen en la tecnologia. El que fan és equilibrar l'ús de la tecnologia, perquè és el que s'ha de fer. El que s'ha de fer és equilibrar l'ús de la tecnologia i és el que estan fent els països nòrdics. O sigui, no siguem nosaltres més papistes que el papa,
que acabem d'invertir en tecnologia per ara dir que la tecnologia és dolenta. Ostres, quin criteri pots tenir si el que ahir t'estaves gastant milions del pressupost públic en tecnologia avui dius que és dolent? O sigui, quin és el teu criteri? I qui està decidint, en base a què estàs decidint això? Perquè no són criteris pedagògics, són un altre tipus de criteris, però no són criteris pedagògics. Quan hi ha desequilibri, una cosa és que a vegades ens pregunten, però llavors a mi m'han preguntat pares directament, pares que treballen Glyphing des de les escoles m'han escrit i m'han preguntat, escolta, el meu fill ja llegeix, vols dir que li haig de treure els llibres perquè faci Glyphing? Ostres, no, per favor, no li treguis els llibres al teu fill. Si al teu fill li agrada llegir, jo crec que li agradarà llegir també amb Glyphing, que faci Glyphing i que llegeixi el llibre. No li treguis el llibre, per favor. O sigui, ens han arribat a preguntar això. I és perquè estem en un món com que s'estan radicalitzant les opinions, llavors hem de ser tots blancs o tots negres. I normalment, en algunes excepcions, normalment la via del mig, que és la via del diàleg, la via de l'equilibri, la via de la gestió, que és la via difícil, perquè és la que ens ha de fer pensar i trobar estratègies i maneres, és la que toca. Llavors, ostres, estem parlant d'equilibri. Un altre risc que tenen les pantalles, però no en els nens, també en nosaltres, la lectura superficial. O sigui, quan tu agafes un llibre en el Kindle o de paper, tu estàs en aquell llibre i no surts d'aquell llibre i passes dies de la teva vida, passes hores al dia i passes dies de la teva vida. Pots arribar a passar mesos si llegeixes a poc o si el llibre és molt gran, centrat en una sola cosa. Clar, això dona profunditat. Què passa amb la lectura a les pantalles? Ostres, que és pim-pam, pim-pam, pim-pam. És que fins i tot a mi, que tinc bona capacitat de concentració, em costa a vegades estar-me molta estona en una sola pantalla. Llavors, això sí que és una cosa que l'hem d'evitar. Però com? Una altra vegada amb el contingut, perquè si jo llegeixo un llibre amb una pantalla, estic una altra vegada en aquest moment de profunditat en una sola cosa. Però la lectura de les xarxes, si estic parlant de les xarxes ara i del món d'internet, no estic parlant de la pantalla, una altra vegada, són els continguts. Doncs ens fa que el cervell quedi com superficial, no? Però ja dic, no és un risc només pels nens, és un risc també per nosaltres. I això hi ha un llibre que potser ja està superat, aquest llibre, perquè tot va tan ràpid en aquest món, però fa uns 10 anys va sortir aquest llibre que es diu Superficiales, del Nicholas Carr, i en el document aquest el trobareu, i que realment la lectura aquesta ràpida que fem per internet, sobretot, doncs és una lectura més superficial, és una lectura menys profunda. Doncs aquí està, a buscar aquestes oportunitats, una altra vegada, no? De donar-li temps al cervell i que es quedi centradet en un lloc. Això costa molt, però forma part d'aquest gestionar no només les pantalles, sinó els nostres recursos cognitius i els recursos cognitius dels nostres infants. Aquest és molt obvi, no? Ja l'he dit, contingut inadequat sense supervisió. Ostres, quan entres a internet, allà està tot, doncs evidentment hem d'estar allà. I és difícil estar allà sempre, però hi ha moltes maneres de controlar aquestes coses. I finalment, pantalles abans d'anar a dormir. Per ells i per nosaltres. Les pantalles no és la millor manera d'agafar el son. No tinc ninguna presentació. No. Ja ho he dit que no tenia cap presentació. És un document i que us l'enviaré quan acabi. Com minimitzar els riscos? Doncs una mica és rebatre tot això que he dit fins ara. S'han d'establir límits, però com amb tantes altres coses. O sigui, els nens no poden menjar el que els doni la gana. Perquè un nen que mengi el que li doni la gana potser ens viuria de pizzas i llaminadures i tindríem nens malalts. Llavors, no els hi podem... Ara prohibim la pizza. No, home, hi ha un moment per la pizza, però no pot ser la base de la nostra alimentació, no? Donar exemple. Jo l'any passat estava en una escola fent una xerrada justament perquè estaven preocupats. Els pares començaven a treure aquest tema i l'escola, que és una escola que porta fent Glyphing des que vam començar i que és una escola que és una escola modèlica en el nostre país, que és com un vaixell insígnia, i començava a tenir pares, que són pares molt implicats, començava a tenir pares amb el tema de les pantalles. Doncs estan fent aquesta conferència, va haver-hi un pare que va ser molt valent, va aixecar la mà i va dir, escolta, com regulo jo la pantalla si jo no em sé regular a mi mateix?
Vaig dir, vale, doncs gràcies per treure i tenir la valentia de fer això, no? O sigui, l'exemple, un altre dia jo anava amb un tren i em vaig trobar uns senyors, vaig acabar parlant amb ells, una parella, i em van explicar que el net li havia dit al pare, és a dir, aquests eren els avis, i el net li havia dit al pare, pare, deixa el mòbil aquí sobre, aquí dalt de l'estanteria. I el pare li diu, per què el vols aquí dalt? I li va dir, perquè vull parlar amb tu. I això li va dir un nen al seu pare. O sigui que som nosaltres els primers que estem tot el dia enganxats al mòbil i que, evidentment, és una eina molt útil, és una eina de treball, la utilitzem per tot, no? Amb el mòbil fem fotos, enviem missatges, treballem, ens comuniquem amb els nostres éssers estimats, tot. Però a vegades el mòbil no hi ha de ser, i no hi ha de ser, i ja està. Hem de llançar els mòbils per la finestra? No, hem de regular l'ús del mòbil. Prioritzar l'ús educatiu, és a dir, si prohibim els mòbils, ells o les pantalles hi arribaran igualment i llavors buscaran la manera d'arribar-hi i miraran el que mirin. En canvi, si nosaltres eduquem en l'ús educatiu i actiu de les pantalles, doncs estem remant a favor nostre. La supervisió i, sobretot, veure que seguim tenint activitats alternatives, això que us deia dels llibres. Però sempre, nosaltres sempre hem pensat així. O sigui, nosaltres no volem que Glyphing substitueixi res. Nosaltres volem que Glyphing doni la possibilitat de fer aquest camí el més lúdic i el més senzill possible perquè cadascú arribi al màxim potencial de la seva capacitat de lectura. Però no hem de deixar de fer esport, no hem de deixar d'agafar llibres, no hem de deixar de parlar amb la família. És a dir, això és una eina més. I ja està. Aquesta és una banda. L'última cosa per acabar seria que el benefici de les pantalles, pel que fa a Glyphing, el tenim garantit al 100%. És a dir, no és que nosaltres defensem les pantalles perquè Glyphing funciona amb les pantalles. No, és que Glyphing va néixer utilitzant les pantalles perquè ens va semblar que era la millor eina que teníem per aconseguir els nostres objectius. I a dia d'avui ho seguim pensant, digui que digui qui ho digui, perquè si ho fem bé, clar, hi ha un exemple molt fàcil, el del ganivet. O sigui, el ganivet mata, el ganivet pot matar. Ostres, nosaltres ensenyem a tallar amb el ganivet a tots els nens quan tenen l'edat adequada per poder aprendre amb el ganivet. No se sent que els nens es vagin clavant ganivets per les cases o per les escoles. No els eliminem el ganivet i els donem tot en puré. Doncs això seria una mica el mateix. Llavors, Glyphing, ja per acabar, a través de les pantalles aconsegueix accessibilitat i inclusió educativa. En el nostre país, afortunadament, perquè formem part del primer món, a vegades tenim dubtes, però no, formem part del primer món i ho hem de tenir clar i agrair-ho. No és tan així, però nosaltres hem arribat a comunitats on han passat meravelles gràcies a l'arribada de la tecnologia i de l'arribada de Glyphing. O sigui, persones que estaven totalment desconnectades de l'alfabetització, o sigui, de la possibilitat d'alfabetitzar-se. I gràcies a la tecnologia hem arribat a aquesta inclusió educativa. Això és una cosa revolucionària. Aquí a Catalunya també ha passat en alguns entorns, però no és tan exagerat com en altres llocs. Entrenament personalitzat i gamificat, que aquest és la mare dels ous, el quid de la qüestió. O sigui, jo quan vaig crear Glyphing, jo necessitava que un nen de finals de 5è de primària que havia repetit quart, per tant era un nen que per edat cronològica estava a 6è de primària, pogués treballar sense frustrar-se, desmoralitzar-se i tirar la tovallola amb el que ell necessitava treballar, que era material, quan vam començar amb el Mario, de primera primària. És a dir, jo necessitava... O sigui, aquest nen estava a 6è, sí, molt bé, però la seva edat lectora era una edat lectora de primera primària. Jo necessitava treballar allà, per tant, necessitava personalitzar-ho. Això ho pots fer amb un mètode com Glyphing, no ho pots fer amb qualsevol llibre. Augmentar la motivació, el mateix. És a dir, jo tenia a un nano que si li donava qualsevol eina de paper i llapis me la tirava pel cap, segur. En canvi, el que va fer, li vaig donar una eina actual, una eina que li fos atractiva i que això el va permetre enganxar-se
el camí d'aprenentatge que li estava oferint. I dic enganxar-se en el sentit que ell ho va fer, no que es va quedar enganxat. El Mario encara ara té 28 anys, però fa poc li van fer una entrevista, no li vaig fer jo, i el Mario va ser molt sincer. El Mario diu, per mi, Glyphing no ho diu així, però diu, per mi, Glyphing no va ser un camí de roses. El Mario va patir l'escola i va patir el Glyphing, però el Glyphing el va portar a poder començar a mirar l'escola d'una altra manera i poder-se començar a veure a ell mateix d'una altra manera. Però sí, el va patir. És a dir, necessitem aquest element motivacional perquè hi ha nens que se'ns desenganxen de l'escola. Alguns perquè tenen problemes com el Mario, altres sense problemes perquè estan en un món que hi ha un munt d'estímuls que són molt més fàcils d'atendre que no pas la lectura. Per tant, si em puc mirar un vídeo, que és pel meu cervell una tasca molt més senzilla que llegir, jo em miro el vídeo. Però és que resulta que necessitem aprendre a llegir. Després la recollida de dades. Dius, és que potser no el fan al Glyphing, ja, però és que potser tampoc llegeixen el llibre, però és que tu amb el Glyphing ho saps, si estan llegint o no estan llegint. Amb el llibre no ho saps. Clar, que podem també agafar-nos aquella frase de, com es diu? Tinc un amic que ho diu molt, contents i enganyats. Jo els dono un llibre. Jo, com que no sabré si llegeixen o no el llegeixen, em puc quedar amb la copla que sí que l'han llegit i, per tant, em quedo tranquil, tranquil·la. Però tu amb Glyphing saps qui treballa i qui no treballa i, per tant, saps si podem tenir èxit amb el que estem fent del camí d'aprenentatge de lectura o no tindrem èxit. Ho saps, no et pots enganyar. Llavors, les dades són bones, però a vegades ens porten males notícies, però aquestes males notícies, que pot ser no s'està utilitzant l'eina, ens han de portar a buscar solucions. No a tornar al llibre, perquè com a mínim el llibre em deixa tranquil. I finalment, una mica ja ho he dit abans, la preparació per l'ecosistema tecnològic actual. Jo ara us poso un exemple molt bèstia, molt bèstia. Però quan jo era molt jove, tenia 14 anys, es va començar a fer a les escoles les conferències d'educació sexual per primera vegada a la vida. Això devia ser l'any 79 o així. 79 probablement, sí. Van haver-hi a la meva classe, jo anava a escola de monges, a la meva classe va haver-hi una sola família que va posar el crit al cel i que va dir que les seves filles no anirien a aquestes classes. A la meva classe només va haver-hi una nena que es va quedar embarassada als 15 anys i va ser la nena que els seus pares no la van deixar venir. Va passar perquè no va venir a les classes? No, no estic dient això. Per això dic que és un exemple molt bèstia. Però vull dir, ostres, hi ha informació que ens pot preocupar, les xarxes, per exemple, ens preocupen, les pantalles ens preocupen, i per això mateix hem d'educar en això. No hem d'amagar el cap sota de l'ala. I la millor manera d'educar en això és utilitzant aquestes pantalles donant un bon exemple, és a dir, fent-ne un bon ús. I ja està. Em fa l'efecte que us ho he dit tot el que us volia dir i... Espereu. I simplement dir-vos una altra vegada això. Jo tot el que he explicat ho tinc en un document. I jo us l'enviaré per si us serveix. Si no us serveix, doncs no l'obrim o el deixem en el calaix. Però si us serveix o tot o una part, o per compartir amb els pares, el que vulgueu, és vostre. Jo us el regalo. I perdoneu si he dit moltes obvietats, perquè per mi moltes coses són òbvies, però clar, me n'adono pels inputs que rebo a vegades que cal dir-ho. I doncs això, ja ho he dit. I ho dono per acabat i espero que us hagi interessat i que seguim durant el curs. No sé si teniu dubtes, preguntes, sigui de les novetats o sigui del com defensar la idea de Glyphing amb els pares, el que sigui, Sí, Montse, és que m'has fet molta gràcia perquè justament ahir va sortir a l'equip de mestres aquest tema, no? Ui, Glyphing AI5 aquest any voleu dir si han tret les pantalles de tot arreu, si no les podem tenir? I vaig dir, a veure, no? I vaig fer una mica la reflexió del que tu has estat dient. Si en fem un bon ús educatiu, controlat i que et serveix
perquè dona resultats, doncs, a veure, és el que diem, no deixarem el nen davant d'una pantalla perquè mira el que sigui, però això, doncs... I al dir-ho, doncs dic, ostres, m'he sentit tan identificada perquè hi va ser el tema. I precisament ahir vam fer la reunió de famílies de primer i se'ls va plantejar així i ningú va dir res ni tothom hi va estar d'acord. Vull dir que... Bueno, dic, farem una formació demà, dic, si hi ha alguna novetat ja us informaré i aquest document el faré arribar a les famílies, que em dius que em faràs arribar perquè penso que els hi servirà, no?, també, que el tinguin i bueno, perquè també se n'adonin, no? I jo vaig plantejar com això, no? Dèiem, quan és un esport també l'entrenem moltes vegades, doncs el glifing també ens hem d'entrenar d'una altra manera i fem bon ús de les pantalles fent glifing i no fent altres coses que no serveixen, no? Com no deixar el mòbil al nen perquè no em molesti mentre estic fent el sopar. Doncs que t'ajudi a enfarinar el peix, no? Bueno, una mica aquests exemples que són així tontos, no? Però que serveixen. I referent a les novetats, Marina, jo aquest curs per motius de salut, que per sort estic molt bé ja, però a final de curs no vaig poder fer l'avaluació d'I5, que m'hagués agradat fer-la, però bueno, van intervenir i no vaig poder-ho fer, però sí que ho veig que pot estar bé, però tornar-la a repetir quan comencen primer, a veure, ara parlo del meu cas, jo que sóc la referent i que sóc la que faig les avaluacions i tot de tots els cursos, em porta a fer molt temps, no? I per mi l'avaluació... Ho haig d'aturar la meva tasca, que jo soc nova. Perdona, jo pensava si ja es pogués utilitzar... O bé la fem a finals d'infantil, sí, o bé l'apliquem a primer de primària, inicis de primer de primària. D'acord, però no. Jo havia entès a finals d'infantil i a primer de primària i després al gener la del curs propi. No. El que proposem és, si ens interessa saber com inicien el curs a primer de primària, però l'avaluació de primer se'ns fa molt feixuga en alguns casos, tenim l'opció de fer-la d'infantil. Sempre i quan el mes de gener aquells alumnes que hagin fet la d'infantil puguin fer la de primària. Per què? Per la comparativa de la que parlàvem abans. Si no, no podem comparar sobre el mateix punt. O sigui que si fem a finals d'I5, llavors a l'octubre ja faig la de primer o m'espero al gener? No. Pots fer la de l'octubre i la de primer. Sí? Que és el que estic fent ara. I si no fes la d'I5, no? Per exemple, amb els d'I5, ara podria fer la d'I5, diguéssim, ara al començament, i al gener la de primer. Exacte. No? És això. Bé, jo és perquè pels tempos i tot i tota la feina que tinc, que ho veia com molta avaluació. D'acord. I llavors els informes ens arribaran, jo els faig arribar sempre a les famílies, o sigui que... I el recorregut personalitzat, jo sí que us ho volia preguntar, perquè quan un nen d'I5, no tothom fa el mateix, perquè mira, les famílies, saps què vull dir? El treball que fan a casa, no tothom té el mateix treball. El recorregut que es fa a I5... Que a vegades jo et dic, Marina, aquest nen ja em llegeix molt, hem de canviar... Li podem canviar? És això el que et volia dir. El recorregut que es fa a I5 sí que és per tots el mateix, sí que és un recorregut fixe. S'adapta en el moment en el que, és el que et comentava, si tenim alumnes que tenen una motivació intrínseca per la lectura que estan avançats, també podem fer l'avaluació en aquell moment, l'avaluació de I5 en aquell moment. Per què? Justament per fer una proposta d'entrenament individualitzat. D'acord. Això s'ho tindré en compte, doncs. D'acord. Molt bé. Perfecte. Gràcies. No res, només faltaria. Només era això, D'acord. No sé si hi ha algun altre dubte. Hola, nosaltres tenim un dubte. Hola. Mira, nosaltres volíem saber si podríem canviar el nivell dels infants sense haver de comunicar-vos-ho a vosaltres, a l'assessora. En plan, aquest nen que està segon té un nivell d'I5. Per baixar-li el nivell o pujar-li el nivell, hi haurà alguna manera que ho fem nosaltres
No, aquesta autonomia no hi és, perquè aquesta autonomia suposaria una formació en el mètode. Aleshores, una formació de saber com funciona, de saber pautar, i la formació s'estendria a perfectament 3 o 4 hores, mínim. Més tot el procés d'aprenentatge del mètode, que encantada de rebre aquesta pregunta, perquè vol dir implicació al 100%, però em sap greu, de moment no. No. A mi em fa il·lusió també la pregunta. Griffin va començar així. Sí. Griffin va començar donant aquesta autonomia a les mestres i vam veure que no podia ser perquè la majoria no podien amb això i ho vam veure, o sigui, ho vaig entendre perfectament. I llavors el que vam fer va ser que vam establir aquest automatisme que ve donat, però que teniu aquesta assessora pedagògica que està a la vostra disposició per tots els canvis que creieu que s'han de fer i també per valorar-ho conjuntament. Intentem, perquè la Marina ha explicat una sèrie de novetats que van per això. O sigui, les novetats, per exemple, de les grupals, posar-les d'aquesta manera, és justament perquè pugueu decidir quina sessió voleu fer. Perquè no hagueu de fer... És que avui Griffin m'ha posat aquesta sessió de consciència fonològica, jo avui volia treballar el vocabulari de la castanyada. Doncs mira, saps què? Vés a treballar el vocabulari de la castanyada, tens l'accés molt fàcil. O sigui que intentem que aquesta autonomia sigui sempre al màxim, però que això que estàs dient acabaria sent un problema. Potser vosaltres ho faríeu molt bé i us aniria molt bé, però clar, és una cosa que si l'obres l'has d'obrir per tothom i hi ha molta gent que potser no tindria la formació suficient per fer-ho bé i tindríem un cacau muntar i després la majoria de gent que no té temps per fer-ho. Però Griffin va començar així. Aquí el que és important comentar-ho és sobretot en el moment en el que es facin les avaluacions inicials, fer una bona reunió de devolució d'informes i aleshores comentar-ho tot en aquell punt. I si més endavant es necessita, tornar. D'acord. Gràcies. Hi ha algú que tingui algun altre dubte? Bé, si ara no surt i us ve el dubte més endavant, ja sabeu que ens podeu escriure sempre i us respondrem tan bé com sapiguem. Exacte. Bé, moltes gràcies a tots per assistir. També moltes gràcies per les càmeres, perquè et fa sentir molt acompanyat. Molt agraïdes. I res, benvinguts. Ja comencem a partir de dilluns a tope. Això ha estat només un entrenament d'aquesta setmana. Molt bé, moltes gràcies. Que us vagi molt bé a totes i a tots. Gràcies. Una abraçada. Adéu, gràcies. Adéu. Marina, una pregunteta. He vist que heu gravat la reunió. Ens la podreu passar? Sí. Gràcies. És que m'ha sigut impossible connectar-me abans, al show de l'inici de curs, ja et pots imaginar. Mira, hem explicat que rebreu la gravació, aquesta. Perfecte. Rebreu un document sobre el tema de les pantalles, que el podeu compartir i utilitzar si el necessiteu. I no ho he dit, però rebreu una altra cosa, abans se m'ha oblidat. Rebreu un vídeo d'una professora de la Universitat de Múrcia que té una xerrada sobre les pantalles i que és molt graciosa, és molt rigorosa, però també és molt graciosa la manera en què ho explica i crec que també us pot anar bé escoltar-la a ella. Perfecte, us ho agraïm moltíssim. A vosaltres. Que tingueu molt bon curs. Gràcies. Igualment. Adéu. Adéu.